Bona tarda. Bona tarda i benvinguts a la tercera sessió de la xarxa territorial de cultura digital, en concret la subxarxa de coordinadors digitals. Bueno, avui intentarem que la sessió sigui una mica més curta, ¿vale? La darrera vegada ens vam passar una mica, ¿vale? I comencem, com sempre, donant la recomanació de, abans d'obrir un tema en el xat del NUS, comproveu que el tema no existeixi. Val? I si veieu que existeix, doncs el voteu i al final de la sessió contestarem les preguntes més votades. Val? He intentat ajustar els paràmetres perquè pugueu votar tants temes com vulgueu, val? A veure si funciona, perquè és una mica farragós els paràmetres en aquesta plataforma i no sé si funcionarà del tot. Bueno, ja em direu. Vale? Molt bé. El primer tema, com sempre, parlem de maquinari. Val? Tenim pendent la regularització dels equips docents, la segona regularització d'equips docents, que es va fer una al principi de curs i ara aquests docents que s'han incorporat recentment es fa una segona regularització, se'ls prové d'ordinadors. I a diferència d'altres anys, d'altres cursos, el que volem fer aquesta vegada és matrícula viva. És a dir, el mateix procés que feu servir per als alumnes, doncs fer-lo amb els professors. Val? Això implica que cal demanar explícitament l'ordinador per un professor concret i de la mateixa manera que feu amb els alumnes. Val? Aquesta demanda s'obrirà, aquesta matrícula viva s'obrirà a finals de gener o principis de febrer, s'està acabant de desenvolupar, acabant d'ajustar, i si tot va bé, si el sistema funciona, quedarà obert tot el curs. De manera que si ve un nou docent a l'abril, al maig, doncs podreu demanar un ordinador per a aquest nou docent. Val? El desplegament d'ordinadors, una vegada feta la demanda, està prevista durant el febrer. És important tenir l'índic al dia, com a mínim la part de docents, val? Que ja sabem que amb tots els alumnes i tots els equips no és fàcil, però com a mínim la part de docents la teniu que tenir al dia, perquè si en índic apareix ordinadors disponibles, no podreu demanar més ordinadors. Val? I per últim, com podem saber a quins docents els hi toca un ordinador o no? Doncs heu de mirar el camp, un camp que es diu correspon. El camp correspon. Ha d'estar amb el valor sí. Val? En aquesta adreça que hi ha aquí a sota, teniu tota la relació de tipus de docents o col·lectius als que li correspon ordinador. Val? Molt bé. Simplement refrescar-vos com funcionava la de la matrícula viva, heu de buscar la persona a índic inventari persones i en la pestanya equips afegir el signar més. Val? Cliqueu aquí i a partir d'aquí s'obre un diàleg i aneu passant les pantalles i a partir d'aquí podreu demanar per a aquella persona, per a aquell docent. Molt bé. Doncs ara anem al segon tema, que està relacionat amb el Workspaces Tech. Ja sabeu que portem un temps intentant ordenar, regularitzar. El Workspaces Tech es va fer molt gran, ha anat creixent, s'han anat incorporant molts grups, molts usuaris, i necessitem doncs, optimitzar-lo. Una de les coses que vam veure és que hi havia molts grups que normalment es creen com a grups de correu o grups de conversa, de fòrums. Vam veure que hi havia molts grups que estaven mal configurats, que estaven configurats amb una visibilitat excessiva. De les possibilitats que hi ha, que ofereix Google en els seus grups, la configuració estava parametritzada en tota l'organització. Per tota l'organització s'entén tot Xtech. No? És a dir, quan tu publiques un grup, tot Xtech pot veure aquell grup, les converses d'aquell grup. De manera que això implica que un docent podia veure grups d'altres centres, que no fos el seu. Hem llançat un procés automàtic que el que ha fet ha sigut reduir aquesta visibilitat i passar tots els grups
a grups més privats, on és necessari fer explícit quins són els membres que pertanyen a aquest grup. Val? Hi havia molts grups que estaven ben configurats, però també molts altres grups que no estaven ben configurats. De manera que ara estan tots bé i que tingueu molt en compte això. En general, no hauríeu de moure aquesta configuració. El mateix aplica. Bueno, què implica això? Implica que abans no era necessari, com que estava per tota l'organització, no era necessari definir explícitament els membres, perquè qualsevol usuari Xtec podia entrar en aquell grup i veure'l. Compartíeu l'adreça i amb això ja es podia veure. Val? Ara és necessari definir els membres del grup. Val? En qualsevol moment, el gestor del grup pot canviar això i, important, aprofiteu que revisareu els vostres grups per eliminar grups que no esteu utilitzant. El mateix aplica als workspace de centre, els que teniu amb el vostre domini. En aquest sentit, reviseu que els grups que teniu creats estiguin amb aquesta configuració de membres del grup. Val? Perquè el problema d'això és que si està obert a tota l'organització, els alumnes són membres d'aquella organització i podran veure converses que tingueu en aquests grups. Val? El que comentàvem, com que ara els fem més privats, els fem només per als membres del grup i cal afegir membres, aquí teniu en aquesta pàgina com s'afegeixen els membres i un parell de preguntes freqüents que us poden aclarir algun aspecte més. Val? Molt bé. Relacionat amb el Workspace Tech, el tema de l'espai, que ja sabeu que ens preocupa força, vam arribar a tenir un 93-94% d'ocupació i hem hagut de reduir. Bueno, ara estem en el 89% d'ocupació, que continua sent molt. Vam iniciar una sèrie de correus i d'avisos als superconsumidors. També us vam dir que ho faríem amb els jubilats. Bueno, com que tenim un cert marge, ho volem fer d'una manera una mica més lenta. Val? El que no vol dir que deixeu de buidar i de netejar contingut. Vale? Per què dic que volem que sigui una mica més lenta? No volem que tampoc la gent es precipiti, perquè estem veient, estem rebent algunes consultes de he estat buidant espai i he borrat una carpeta que era important pel centre, he borrat aquests documents que eren importants bueno, en algunes condicions es poden recuperar, però altres vegades s'ha perdut. No? Llavors, el tema és que tot el contingut que sigui valuós pel centre educatiu i que estigui al vostre espai personal, si teniu massa espai consumit, i si no també, heu de moure el contingut a les unitats compartides del centre educatiu. Us poseu en contacte amb el coordinador, us poseu en contacte amb l'equip directiu i que us donin accés a aquestes unitats compartides per moure el contingut. Val? De moment, ja diem, els jubilats de moment us vam dir que enviaríem un comunicat a finals de desembre o a principis de gener. Esperarem una mica, us arribarà un correu. Hem augmentat una mica la quota de 5 gigas a 15 gigas. Val? I tant els superconsumidors com a jubilats heu de començar a buidar amb tranquil·litat. Comenceu per les fotografies, comenceu per els vídeos, val? Però sobretot preserveu el que són continguts valuosos. Continguts valuosos. Llavors, què farem o què anirem fent? Primer de tot serà aplicació de quota per superconsumidors i per jubilats durant el segon trimestre. Vale? Això que implicarà que els superconsumidors no podran pujar més fitxers fins que no buidin i també els jubilats. Què més accions podem anar fent a mesura que aquests perfils no fan la feina? Doncs podem bloquejar un compte, al qual no podràs accedir al teu compte, i en un cas de necessitat per serveis, i si ens mengem tot aquest espai, doncs començarem a eliminar comptes que estiguin consumint molt. Val? Aquest és el full de ruta que tenim. Vale? En resum, el que heu d'anar buidant, mantenint el contingut valuós, parlant amb el centre, val? I no us precipiteu tampoc. Vale? O sigui, aneu fent. Aquí, bueno, és el que us comentava.
rebreu, els jubilats rebran un correu durant el segon trimestre, amb tot detallat del que s'ha de fer. Molt bé, passem al següent tema. Parlarem ara de Moodle. Ja sabeu que som una mica insistents amb Moodle perquè considerem, hi ha molts centres que tenen Moodle, molts centres que tenen híbrid Classroom i Moodle, i volem atraure, a part del públic, a part dels docents que treballen amb Classroom, els volem atraure cap al programari lliure, cap al Moodle, perquè considerem que treballant-hi una mica amb Moodle pot valorar molt el potencial que té. Té unes funcionalitats que estan molt bé. Val? Doncs molt bé. El primer que parlarem de Moodle, hem actualitzat la versió 4.4. El Rafa en l'anterior sessió territorial ja va explicar quines serien les millores. Aquí només farem un recordatori ràpid, millora l'estètica en general, val? Encara hi ha marge de millora, però es millora l'estètica. També les imatges, per pujar les imatges és més àgil, és més fàcil, i s'ha inclòs un nou tipus de pregunta que és bastant resultant, bastant curiós, que és que pots reordenar les respostes, és d'arrossegar, no? Pots arrossegar les respostes en aquest format pila o en format imatge. Les pots, bàsicament, per ordenar-les cronològicament, no? En aquelles preguntes en les que tingui sentit. Molt bé, doncs ara donarem pas al Rafa Barrachina, company de Cultura Digital, que ens explicarà com avaluar les tasques dels alumnes directament des de Moodle i veureu que és bastant àgil. No cal descarregar-se el fitxer, tornar-lo a carregar, etc. Molt bé. Hola. Hola. Amb aquesta sessió anem a explicar com corregir una tasca, que és una de les activitats que incorpora els cursos de Moodle. Estic preparant 2 cursos per l'any vinent. Anem al de matemàtiques. Així, per exemple, anem a fer que aquest curs de matemàtiques que tingui una secció que es digui els nombres, i he preparat una activitat on es diu exercici inicial. Aquest exercici inicial tracta sobre la conjectura de Collatz. És un dels problemes no resolts més famosos de les matemàtiques i és comprensible des de primers cursos de primària. Simplement hem d'agafar un nombre, si és parell el dividim entre 2 i si és senar hem de multiplicar per 3 i sumar-li 1. I el resultat que dongui tornar a fer el mateix. Així fins a arribar al número 1. Llavors, li diem a l'alumne que representi les operacions fins a arribar a 1 i si existeix algun nombre enter positiu que no compleixi la conjectura. És a dir, que ens enviï un PDF amb aquesta informació. Llavors, quins paràmetres hem afegit? Si anem als paràmetres, el nom de la tasca, la descripció de la tasca, amb una mica de làtex, les instruccions de l'activitat que li apareixeran a l'alumne quan estigui a punt d'enviar l'altra mesa. I llavors, important, posar la disponibilitat, l'hem posat fins al 12 de gener, la data de venciment i la data límit, si no volem cap pròrroga, doncs podem posar la mateixa data. Després, el tipus de tramesa, podem triar entre una tramesa de fitxers, llavors només podran enviar un fitxer, o una tramesa en línia i tramesa de fitxer. Podran fer les dues coses. O si només volem que escriguin, doncs farem text en línia. En aquest cas, farem una tramesa de fitxers. I per últim, ho podem deixar tot per defecte. A mi personalment m'agrada, dintre de qualificació, posar, si puntuem del 0 al 10, doncs posar aquí el 5, que és la qualificació per aprovar, i llavors dintre del qualificador apareixeran colors vermells i verds, depenent de si la nota és superior o inferior a aquesta qualificació. Deixem els canvis i anem a visualitzar l'activitat. Perfecte. Ara anem a veure com un alumne envia aquesta activitat.
Ara estem amb la visualització de l'alumne. Llavors, si l'alumne accedeix al seu taulell, veurà que té tres maneres d'accedir a aquesta tramesa, o a través de l'exercici inicial del nom de la tramesa, o a través d'afegir una tramesa, o a través del curs. Per exemple, anem a afegir la tramesa. Llavors aquí l'alumne veurà la tramesa, a l'enunciat, aquí tenim la informació que hem comentat abans i el que ha de fer és afegir el PDF. Triarà un fitxer, una vegada tria el fitxer, doncs l'ha de penjar i deixar canvis. Llavors se li diu que ja s'ha tramès per qualificar. Tornem a la visualització del docent. Una vegada estic com a docent, el que he de fer és anar a l'activitat i qualificar-la. Llavors, a qualificació veuré les dues activitats que m'han enviat els dos alumnes d'aquesta aula. El primer alumne ha enviat aquest PDF, és un full de càlcul que ha compartit amb un PDF. Llavors, què es pot fer amb aquest PDF? El podem rotar, podem posar un comentari aquí, molt bé, podem canviar el color del comentari. Aquest comentari el podem afegir a una llista ràpida per tenir-lo després. Podem moure el document o moure el comentari. Podem escriure amb alçada. Podem tatxar alguna cosa que creiem que no estigui bé. Podem ressaltar amb un requadre. Podem fer un cercle. Podem subratllar i podem canviar també el color del subratllat. En tot això li posem la qualificació, aquest exercici està perfecte, i els comentaris. I desem els canvis i mostrem el següent. Si cliquem notificar als estudiants, llavors aquests estudiants rebran un correu electrònic conforme l'activitat està corregida. Aquest alumne també ha enviat la informació. Veiem que l'ha respost molt bé, podem posar-li un comentari de color vermell i podem aprofitar l'anterior comentari que hem afegit a la llista ràpida, per tant està perfecte. Li posem la qualificació final i posem el comentari que vulguem. Deixem els canvis i ja estaria. Amb tot això hem vist com aprofitar-nos de les eines de correcció per la tasca de Moodle. Molt bé, doncs ja veieu que ha sigut que és molt fàcil i molt ràpid poder avaluar una tasca. No és com abans que t'havies de descarregar el fitxer, després tenies un petit camp de text per donar-li feedback a l'alumne, sinó que... Val? Doncs ara posarem un altre vídeo del Rafa on ens explicarà com fer amb el ChatGPT la part de crear un qüestionari i que aquest qüestionari sigui un qüestionari directament importable amb el Moodle. Hola, l'objectiu d'aquest vídeo és fer servir la intel·ligència artificial per crear qüestionaris i preguntes del nostre curs de Moodle. Primer de tot, anem a veure com es fa habitualment dintre d'un curs de Moodle la creació de qüestionaris i preguntes. Si anem a un curs de Moodle, per exemple, aquest curs de física de primer de batxillerat, hem preparat un qüestionari dintre del tema de planetes i estrelles. Llavors aquí tenim un qüestionari de coneixements inicials, un qüestionari que
ja hem preparat i llavors anem a veure el qüestionari. Aquest qüestionari té dues preguntes. La primera pregunta és per on surt el sol i la segona pregunta, acompanyada d'una imatge, està relacionada amb la forma de la lluna. Llavors, com es feia això habitualment? Doncs el que havia de fer dintre del meu curs és activar edició. I una vegada activada edició, podia crear el qüestionari. Abans de crear el qüestionari, el que he de fer és crear les preguntes. Llavors, si accediu al vostre banc de preguntes, aquí podeu crear totes les preguntes del vostre qüestionari. Es recomana sempre crear les preguntes abans de fer el qüestionari. Llavors, per crear les preguntes, dintre del banc de preguntes, es crea una nova pregunta i aquí tenim la tipologia de preguntes. Totes aquestes preguntes, aquesta tipologia, opcions múltiples, verdadero i fals, les podem crear. Llavors, per exemple, si anem a opció múltiple, afegeix, aquí tenim tots els camps a omplir a l'hora de fer una pregunta. És a dir, la categoria, el nom de la pregunta, el text de la pregunta i les respostes. Hi ha altres variables, però les més importants són aquestes. El que anem a fer nosaltres és, en comptes de fer-ho aquí, anem a dir-li a ChatGPT que ens creï un fitxer XML que després incorporarem aquí. Per a importar aquest fitxer hem de fer el següent. Dintre del banc de preguntes hem d'anar a aquest desplegable on hi ha importa. I aquí veurem les diferents opcions que hi ha. Nosaltres el que farem serà crear un fitxer en format XML de Moodle i aquí el que farem serà penjar aquest fitxer. Així doncs, anem a crear aquest fitxer amb les preguntes. Amb aquest document hem preparat els prompts per donar-li a ChatGPT. Com ja sabeu, és molt important posar el prompt correctament dintre de ChatGPT per obtenir un resultat adient. El nostre prompt, el genèric, serà el següent. Genera un codi XML per les següents preguntes de Moodle seguint el format i la informació proporcionada. Com a vegades el text, el codi no és del tot correcte, també li donem la següent informació. L'estructura XML de les preguntes de Moodle ha de ser com la indicada en la següent web. Amb aquesta web el que té és l'estructura correcta dintre de la versió 2.x de Moodle. Llavors li donarem el tipus de pregunta, si és opció múltiple o verdadero o fals. La categoria és molt important que si teniu moltes preguntes dintre del banc de preguntes, tingueu ben ordenades aquestes dintre de categories. El nom o títol de la pregunta, el text, que és l'enunciat complet de la pregunta, les respostes d'aquesta pregunta i opcionalment podem posar una retracció general per tots els tipus de resposta o una retracció específica per cadascuna d'aquestes respostes. Llavors, amb el nostre exemple, anem a generar aquest prompt, és a dir, el mateix que abans, on a sota n'hi ha dues preguntes, una d'opció múltiple i una altra de verdadero o fals. Així el que hem de fer és copiar aquest codi i anirem a ChatGPT a enganxar aquest prompt i a generar el codi que després incorporarem al nostre curs de Moodle. Una vegada estem dintre de ChatGPT, el que he de fer és enganxar aquest codi. Ara mateix estic dintre d'un GPT que he creat, que és Esperant Moodle, però podem crear un xat nou. Així, enganxem el codi i a veure la resposta que ens dona. Doncs, a continuació, ens dona el codi XML amb el format de Moodle corresponent. Llavors, tot això és el codi. Esperem que generi les dues preguntes. Aquesta és la segona pregunta. I quan acabi de generar les dues preguntes, ens explica què és cadascuna d'aquestes etiquetes. L'únic que hem de fer és copiar el codi i anar a un editor de text pla per generar l'arxiu XML. Una vegada situats dintre del nostre editor de text pla, depèn del vostre sistema operatiu, pot ser un o un altre, el que hem de fer és enganxar
tot el codi que ens ha donat ChatGPT i generar l'arxiu. És important a l'hora de generar l'arxiu que sigui amb extensió XML, que és aquella extensió que reconeixerà després de Moodle. Generem l'arxiu i continuem. Ara retornem al nostre curs de Moodle. Recordem que estàvem dintre del banc de preguntes, dintre de importa un fitxer. Aquest fitxer havia de tenir format XML de Moodle i dintre de la importació, de triar el fitxer, hem de triar el fitxer que acabem de crear. Una vegada triat el fitxer, per exemple, preguntes XML, importem. En aquest moment, Moodle ens diu que s'importaran dues preguntes, la primera relacionada amb el Sol, la segona relacionada amb la Lluna. Podem continuar i llavors ja les tindrem dintre del banc de preguntes. Si anem a categories, veurem que hi ha una categoria nova, que és el sistema solar, i aquesta categoria incorpora la pregunta del Sol i la pregunta de la Lluna. Ara faltaria crear el qüestionari, que això ja ho deixem en un altre vídeo. I a més, evidentment, falta aquella imatge que hem vist al principi, que també es pot generar a través d'una eina d'intel·ligència artificial o cercar-la, i podríem anar més enllà, com per exemple a través que ChatGPT ens generés automàticament d'un tema unes preguntes aleatòries o fins i tot incorporar un PDF amb informació o la teoria del curs i que generés unes preguntes relacionades amb aquella teoria, amb aquella informació. Per això ja ho deixarem per una altra sessió de la subxarxa. Molt bé, doncs ja veieu com funciona. Realment el qüestionari de Moodle, fer-los amb la interfície nativa de Moodle, doncs és una mica farragós, és lent perquè has de fer molts clics, has de carregar bastants pàgines, etc. I aquí amb dues preguntes no s'ha notat molt, però si tens 10, 15, 20 preguntes en un examen, en un tipus test, doncs és molt més fàcil treballar en modo text i fer aquesta importació XML que no treballar directament amb el qüestionari de Moodle. Val? Llavors, doncs, bueno, val la pena. Aquí esteu veient, us hem compartit ja la presentació i aquí teniu el prompt que comentava el Rafa, per si el voleu aprofitar. Molt important especificar el format de l'XML, perquè si no us pot donar error a l'hora d'importar-lo. Doncs molt bé, doncs passem al següent punt. Una cosa important també, com ha dit el Rafa que ho remarqués, quan és l'editor de text pla, en Windows podeu utilitzar la llibreta, la llibreta, però és molt important que a l'hora de guardar el que copiareu del ChatGPT heu de posar tipus de fitxer tots els fitxers, perquè si no us ho guardarà en extensió TXT i no ens interessa. Heu de posar tots els fitxers i afegir-li l'extensió XML. XML. I d'aquesta manera el fitxer serà un fitxer d'extensió XML, perquè si el guardeu com a TXT serà un fitxer amb extensió preguntes.xml.txt i això no li agrada a Moodle, que ho tingueu en compte. Doncs, obrirem una categoria també, a mi m'agradaria que tingués un cert recorregut relacionada amb les extensions de navegador i altres aplicacions. Crec que és un contingut que pot ser molt útil i crec que val la pena compartir-lo entre tots. Són extensions que instal·lem en el navegador i que ens poden ajudar molt en el dia a dia. Ens poden estalviar molt de temps i fer-nos la vida més senzilla. He triat de moment aquestes 4 i us demanarem a veure que ens recomaneu extensions i a veure què us sembla. La primera de totes és molt coneguda, molts de vosaltres segur que ja la teniu instal·lada. És el Language Tool, que és un corrector d'ortografia. És molt ràpid i és molt precís. A més, no només corregeix l'ortografia, sinó que et fa suggeriments de tot tipus relacionats amb la sintaxi, amb maneres més elegants de construir una frase, etc. És bastant ric.
Llavors, molt recomanable si no el teniu instal·lat i no el coneixeu. Aquest seria fonamentalment d'ús docent, perquè els alumnes han d'aprendre ortografia i segurament és una extensió que no és convenient compartir amb els alumnes d'entrada, perquè si no tots els treballs ho farien així, val? Però bueno, pels docents és una molt bona eina. La segona extensió que us volem compartir és la d'enllaç al fragment de text. Val? Totes aquestes extensions estan en els diferents navegadors, Firefox, Chrome, etc. I aquesta el que fa és, tu visites una pàgina web qualsevol, selecciones un text i li dones al botonet de l'extensió i el que fa és generar-te una adreça, una URL, que quan tu la comparteixes, la persona que la rep i fa clic en aquesta URL es carrega la pàgina, es situa el cursor en el paràgraf que tu has subratllat i, a més, el text subratllat apareix amb un color diferent, apareix subratllat. Val? De manera que pot ser bastant útil per compartir amb els alumnes parts concretes d'una pàgina web. Val? Textos concrets, reflexions concretes d'una pàgina web. Aquí us hem posat un parell d'enllaços perquè veieu la diferència. Val? Així és com es veu quan comparteixes. Val? És força curiós i pot ser útil. En la tercera extensió de navegador és una extensió que el que fa és eliminar contingut o ocultar contingut, millor dit, que ens pot generar distraccions. Aquest jo crec que és molt interessant també compartir-lo amb els alumnes i intentar fer pedagogia i conscienciar-los de que val la pena instal·lar-lo. Què és el que fa? Doncs, per exemple, quan estàs a YouTube veient un vídeo de feina, no? És a dir, estàs buscant alguna cosa per la classe o els alumnes estan buscant alguna cosa per aprendre i poder respondre una activitat, i aquí al costat ens apareixen els típics vídeos recomanats. Val? És molt fàcil clicar en qualsevol vídeo relacionat. Val? I llavors, bueno, comences a perdre temps, quan et dones compte has acabat veient 2 o 3 vídeos i dient, bueno, prou, no? A més, si això, per exemple, ho projecteu a classe, doncs també els alumnes poden veure quins són els vídeos que teniu. No? Això et permet veure els interessos del docent. No? Amb la qual cosa també és una informació que potser no voldreu donar o no us interessa donar. Llavors, aquesta extensió el que et permet és, una vegada activada, val? Quan li doneu al botó aquest d'encendre i apagar, doncs converteix el YouTube, converteix la visualització del YouTube en un vídeo sense recomanacions. Val? Per la qual cosa, a mi, personalment, m'ha estalviat molt de temps i moltes distraccions. I l'última extensió es diu Ghostery i és un bloquejador d'anuncis i també bloqueja rastrejadors, que són petites aplicacions que van buscant galetes i van generant els nostres perfils a la xarxa, i simplement l'instal·les i comences a navegar i el que fa és accepta les galetes també, el típic que et surt de galetes mínimes, galetes recomanades, totes les galetes. Doncs tots aquests diàlegs d'acceptar galetes els accepta automàticament amb les galetes mínimes necessàries per poder navegar. Amb la qual cosa ja ens estalvia, també quan estem a classe i volem projectar alguna cosa, ens estalvia aquests clics extra que són incòmodes, a classe sobretot. No? Bloqueja anuncis, aquí podeu veure una pàgina d'un diari esportiu i aquest tros blanc que es veu aquí al mig, en realitat seria un anunci parpadejant. Llavors, molt millor tenir-lo net, no es distrae, no li donem clic sense voler. Val? I el que comentàvem dels rastrejadors, que això també permet donar-nos més privacitat. Val?
Són tots gratuïts, estan contrastats, així que es poden instal·lar en els ordinadors del pla educatiu sense problemes. Val? Molt bé, doncs en el formulari us preguntarem a veure si ens podeu recomanar extensions també, que feu servir i que poden ser útils. Val? Anem a veure ara unes bones pràctiques que també el Rafa ens farà sobre els panells digitals. Hola, dintre del projecte de panells i dintre de la web de digital hem creat unes bones pràctiques. Són consells que hauríeu de seguir a l'hora de fer servir els panells que teniu al vostre centre. Si us hi fixeu, amb aquesta adreça web teniu la informació dels panells digitals i llavors hi ha la informació de les bones pràctiques. Aquestes bones pràctiques són diferents per cada panell. Així, per accedir amb el seu contingut, heu d'accedir o al panell Newline o al panell Cinetec, segons el panell que tingueu al vostre centre. Dintre d'aquesta web trobareu les informacions de les bones pràctiques. És un decàleg, en realitat són 12 bones pràctiques, que us faré ara un resum. Primer de tot, s'ha d'evitar vincular el compte propietari del panell en comptes personals o workspace de centre. És a dir, el compte propietari no s'ha de fer servir i no s'ha de vincular a cap compte de workspace del vostre centre. Està fet servir per remotament actualitzar els panells. La segona bona pràctica és que heu d'afegir usuaris identificats amb accés personalitzat al panell. És a dir, per exemple, podeu afegir un usuari anomenat docent, que és aquell usuari que es farà servir a l'hora d'impartir la docència. La tercera bona pràctica seria eliminar usuaris identificats al panell que no s'utilitzin. Dintre de digital explica com eliminar-los. Hi ha un dels dos models dels panells que només accepta fins a 6 usuaris identificats. Si no feu servir algun, l'elimineu. La quarta seria deshabilitar la creació d'usuaris des de la pantalla d'inici. És a dir, a la pantalla de bloqueig hem de deshabilitar-lo de tal manera que no es puguin crear nous usuaris des de la pantalla d'inici o de bloqueig. Dos relacionats amb el PIN. El primer, configurar un codi PIN per protegir l'accés al panell. Els dos panells tenen la mateixa ruta a l'hora de configurar aquest PIN, és a dir, anar a configuració, seguretat i bloqueig de pantalla i allà definir un PIN d'aquest usuari que hem creat. I a continuació hem d'amagar la visibilitat d'aquest codi PIN, és a dir, dintre de la configuració privadesa i mostrar les contrasenyes, hem d'amagar la visibilitat de tal manera que quan posem aquest PIN no es vegin els caràcters que estem posant. El setè punt és connectar per Ethernet i Wi-Fi tots els panells. Els panells haurien d'estar connectats per Ethernet, per cable, que és una connexió molt més estable. A més, es poden connectar per Wi-Fi. Dintre de la web de digital expliquem com. El següent punt és utilitzar el desbloqueig del panell amb un codi QR. El codi QR serveix per desbloquejar el panell des d'un dispositiu mòbil i d'aquesta manera posar la contrasenya o el PIN des d'aquest dispositiu i no al mateix panell. S'ha de dir que dintre del NUS hi ha informació de que versions primeres de certs panells no funciona aquest QR, però amb les versions actuals sí que funciona aquest QR. El número 9 és configurar els comptes de Google. Dintre de l'usuari que hem creat podem posar un compte de Google, del Workspace del vostre centre, amb totes les eines que té aquest compte de Google. El número 10 és la configuració del Newline Cast o el VitelloShare al panell digital. És a dir, cadascun dels dos panells, el Newline o el Cinetec, té un programari que es diu Newline Cast Plus o VitelloShare, que allò que fa és configurar l'accés remot amb aquest panell. Dintre de la configuració per defecte
comproveu que és tot el que diem a les bones pràctiques, però, per exemple, s'ha d'habilitar el webcast. I els dos últims són el número 11, compartir la pantalla d'un dispositiu amb el panell digital mitjançant les eines sense fil, és a dir, webcast, és a dir, el que fem és, des del nostre ordinador, compartir aquesta informació cap al panell. Hi ha dues maneres. Una manera és a través de l'aplicació, és a dir, hem d'accedir al portal Company Portal i descarregar-nos o el programari Newlandcast Plus o el Viterosat. Llavors allà l'hem de configurar de tal manera que puguem accedir al panell. I una altra manera que tenim també és a través del navegador. Si no us funciona un navegador, proveu un altre i amb l'adreça d'un panell o l'altre podeu accedir, podeu projectar la vostra informació al panell. I l'última és com fer broadcast, és a dir, transmetre contingut del panell a altres dispositius de l'aula. És a dir, jo tinc el panell i vull que diversos dispositius vegin la informació del panell amb els seus portàtils. Llavors també hi ha dues maneres. O aquests portàtils que reben la informació s'han descarregat l'aplicació, una de les dues, o també a través del navegador. Aquí el de Newline és una mica diferent, la URL, el de Cinetec és el mateix, a través del navegador poder rebre la informació del panell. Tota aquesta informació, les bones pràctiques, la documentació i també les preguntes freqüents estan a la web de Digital i, evidentment, qualsevol dubte que tingueu sempre podeu passar-vos pel nus per veure si podem resoldre. En el tema de panells digitals i les actualitzacions, ja comencem a veure una mica la llum, perquè hi havia problemes per poder actualitzar remotament els panells i ara probablement durant aquest segon trimestre ja podrem llançar aquestes actualitzacions que corregiran molt dels errors que ja hem detectat, que ja heu detectat i bueno, doncs esperem que el segon trimestre gran part d'aquests errors, com per exemple el del QR, en algunes versions doncs quedi solucionat. Val? Molt bé, doncs molt ràpidament. Val? Comentar-vos que ja han començat els primers centres a passar a Nodes 2. Val? Es va fer un curs en el primer torn, ara es faran un altre curs en el segon torn, però la inscripció ja està tancada. Vale? No hem fet gaire publicitat perquè s'ha omplert ràpid i bueno, el primer curs va anar força bé, s'han certificat 300 i pico, bueno, 300 i pico participants i bueno, crec que les sensacions han sigut bastant bones, els ha agradat bastant la plataforma i bueno, us volia compartir algunes captures de les primeres webs ja reals que estan migrant. Aquí teniu l'escola La Llacuna de Poblenou, l'escola de Cavall Bernat, val? Després tenim l'Institut Mercè Rodoreda, que ja ha començat també a fer la migració, a l'Institut Vila-romana, l'escola Antoni Roig. Podeu observar que els estils són bastant diferents, però tots tenen una coherència. No? Aquí, per exemple, l'escola de la Llacuna ha triat una disposició de quatre caixes distribuïdores, mentre que Cavall Bernat ha optat per prioritzar o privilegiar les notícies, ¿vale? en la primera fila. ¿vale? Cada centre ha de decidir quina és la millor disposició. ¿vale? I els estils igual. I fixeu-vos en les caixes doncs, que alguns posen projectes, altres posen els nivells o una barreja, com en aquest cas, on en el cas de la Farigola del Clot doncs, ha posat projectes, no? L'anglès, el benestar emocional, estratègia digital, competència lectora, és a dir, aquí cada centre és lliure de muntar-s'ho com vulgui. Us poso uns enllaços aquí perquè podeu veure aquestes webs funcionant i comentar-vos que hem detectat alguns errors en la part de les migracions. Val? I es solucionaran en pocs dies. El proveïdor ja ha trobat com solucionar-lo i ara estem pendents de desplegaments. Val? Els desplegaments no es poden executar immediatament, hi ha uns processos, uns protocols, però ja han trobat la solució i en pocs dies estarà funcionant.
hi ha dos errors que són secundaris, com que l'idioma està flotant en la versió mòbil i també alguns ajustos. Aquí podeu veure que hi ha massa espai entre lo que serien les icones i les caixes divisores en la versió mòbil, però sí que hi ha un error que és més emprenyador, és una mica més greu, que és la part de que el menú del mòbil no coincideix amb el menú del web. Val? Apareixen totes les pàgines, no apareix les pàgines del menú del web, sinó que apareixen totes les pàgines. Val? Això ja dic que quedarà solucionat en breu. Val? Doncs molt bé, ara donarem pas al Joan de Gràcia, que ens comentarà, la informació de servei. També és un vídeo pregravat, val? I bueno, té també temes de maletes, etc. Val? Parlarem sobre la maleta audiovisual. I ara parlarem sobre la maleta audiovisual i per això contem amb la col·laboració inestimable del nostre company, en Salvi Canadell. Salvi, explica'ns què és la maleta audiovisual i per a què la podem fer servir. Es tracta d'un conjunt de dispositius complet que inclou eines diverses que poden facilitar la creació i la producció de continguts audiovisuals de manera senzilla en contextos educatius. Aquesta eina ha d'ajudar a desenvolupar les competències digitals de l'alumnat d'una manera motivadora i pràctica, afavorint el desenvolupament de la creativitat, de la col·laboració i de la comunicació. La maleta vol ser un recurs que s'afegeix a la bona feina que es fan des dels centres i a les iniciatives existents i contribuir a completar-les i enriquir-les segons les necessitats de cadascú o fins i tot a fomentar la posada en marxa de nous projectes que siguin engrescadors. Ens pots mostrar un cas pràctic d'ús de la maleta audiovisual als centres educatius? Podeu veure precisament en pantalla un exemple interessant com és aquest fragment d'aquest audiovisual de l'Escola Carles III de la Ràpita, que han elaborat amb la maleta audiovisual i que han dut a terme en el marc de l'activitat de robots en acció, on han fet ús d'aquest croma per tal d'enriquir la presentació de la seva proposta i han anat afegint de manera original algunes imatges de com han dut a terme el seu repte de programació. En aquest sentit, també és interessant comentar que la configuració i l'ús dels elements de la maleta és molt ampli i pot variar d'un centre a un altre. Cal recordar la importància d'introduir els elements de forma orquestrada i amb sentit i destacar que aquests nous recursos en cap cas venen a substituir les iniciatives anteriors, sinó que venen a enriquir la nostra caixa d'eines i recursos com a docents. Quins elements conté la maleta audiovisual? Posats una mica a detectar quins són aquests elements i els beneficis que poden aportar els dispositius de la maleta, cal dir doncs, que en aquesta maleta hi trobem elements diversos, com pot ser un kit d'il·luminació, un croma portàtil i diferents dispositius per enregistrar imatge i so. És tot el que necessitem per fer una producció audiovisual, senzilla però de qualitat. Cal ser conscients que el material que incorpora la maleta és un material senzill i en aquest sentit cal recordar que aquest material el que vol és ser un iniciador, una primera proposta per tal que tots els centres tinguin a l'abast elements per fer una primera prova i iniciar-se en l'ús d'aquestes eines. I quins espais podem fer servir per muntar els elements de la maleta audiovisual? Dit això, és interessant comprovar com un dels primers dubtes que sorgeixen en els centres fan referència a l'espai on muntar tots aquests elements de forma estable. En alguns casos s'opta per repensar algun dels espais i reservar algun espai, un espai multimèdia on poder dur a terme les activitats que s'han repensat. És interessant recordar que els elements de la maleta arriben acompanyats de diferents estoigs de color justament per fomentar-ne l'ús i facilitar-ne la identificació, el transport i la conservació.
Podem veure, per exemple, el cas de l'Escola de la Cérvola Blanca, que en el NUS han compartit aquesta inquietud de l'arribada de la maleta i un exemple que il·lustra aquesta voluntat de fer una aposta encaminada a provar i posar en marxa l'ús dels dispositius escollint una primera ubicació que ben segur aniran afinant i millorant amb el temps en funció de les necessitats que vagin detectant. També és interessant l'aposta d'enriquir espais com pot ser la biblioteca de centre, com han fet a l'Escola Mas i Parera de Vilafranca del Penedès. Tenim la sort de comptar amb la Mar Font de la xarxa de biblioteques escolars, que ens en parla breument. Des del programa de biblioteques escolars de Catalunya hem pensat que potser us feu la pregunta següent. La biblioteca del centre podria acollir la maleta d'audiovisuals? Si tenim en compte que la biblioteca té com a funció facilitar l'accés a la informació i al coneixement i impulsar l'alfabetització mediàtica i informacional, veurem que la tecnologia hi ha de ser present. Potser actualment ja no té sentit tenir un espai amb ordinadors de sobretaula, sobretot si en el centre es disposa de portàtils per l'alumnat, però sí que en té disposar d'espais de connexió i d'altres elements tecnològics, com els que inclou la maleta. Perquè la biblioteca escolar del segle XXI ha ampliat les seves funcions i s'ha convertit també en espai de creació. El kit de croma, la caixa d'estudi fotogràfic o la gravadora portàtil, entre d'altres, poden ser eines magnífiques per elaborar projectes audiovisuals impulsats des de la biblioteca. Finalment, Salvi, quina informació sobre la maleta audiovisual podem trobar disponible a la xarxa? Bé, una vegada comentat aquesta introducció sobre la maleta, és interessant que ens concentrem en malades de digitals. Recordeu que dins d'equipaments i infraestructures digitals hi podem trobar tot allò que fa referència a la maleta audiovisual. És especialment destacable el manual d'ús de la maleta. En aquest sentit, és important fer la recomanació d'accedir-hi sempre des del Nodes per tal de tenir sempre la darrera actualització del manual de la maleta. D'aquesta manera tindrem sempre a l'abast les esmenes o millores que s'hi hagin pogut incorporar. D'altra banda, ja podeu trobar també en el Nodes els vídeos explicatius sobre el muntatge i la configuració dels dispositius que poden ajudar enormement a posar en marxa els diferents elements que conté la maleta, així com accedir a recomanacions i consells de seguretat i de manteniment. Per últim, destacar dos apartats que poden ser d'especial interès. Un és el llistat de preguntes freqüents, que vol donar resposta a aquells dubtes o inquietuds recurrents. Per tant, és interessant que quan tenim algun dubte comprovem si hi ha la resposta en aquell llistat de preguntes freqüents. I per altra banda, la informació i contactes per poder gestionar qualsevol incidència amb les garanties dels elements de la maleta. Disculpeu, m'he equivocat de vídeo, he posat el vídeo que venia després. Aquest vídeo és un extracte del tema de maletes audiovisuals que es va projectar en la sessió anterior en la part comuna. És un petit extracte que ens ha semblat que era interessant refrescar-lo, perquè ara ja tots els centres tenen les maletes, en aquell moment no tots i potser alguns coordinadors no ho van veure i en aquest sentit hem considerat que era interessant. Ara sí que posarem el vídeo d'informació de servei del Joan i pingem vídeo. Continuem ara amb la informació de servei. Començarem donant informació sobre les wifis del centre i en concret sobre la desaparició de les wifis no estàndard. Ja des del 23 de desembre de 2024, les wifis no estàndard, com ara la wifi docent, no estan disponibles i només apareixeran o només el centre podrà veure les wifis que es mostren a continuació, la GenCat ENSEDU, la GenCat ENSEDU edifici, que està pensada per infraestructura, GenCat ENSADM, xarxa administrativa, una xarxa oculta, GenCat ENSEDU portal, el portal captiu que està present només als centres Aruba, la GenCat ENSEDU Lab, que és la wifi de robòtica i d'IoT educativa, i la més que coneguda Edurra. Aquesta informació la teniu recollida al portal de digital i ja en el seu moment, abans de procedir
a l'eliminació de les wifis no estàndard, el portal de centres va publicar informació més ampliada i es va posar a disposició dels centres un cercador per saber si el centre es veuria afectat o no per la baixa d'aquestes wifis no estàndards. Una de les preguntes que surt amb més freqüència al NUS és com configurar els panells digitals perquè es connectin a la Wi-Fi GenCat N0. Bé, a dins de la configuració Wi-Fi dels panells s'han d'emplenar els camps que es mostren a la pantalla, com és el mètode EAP, que s'ha d'escollir el mètode PEAP, l'autenticació de fase 2, que s'ha de seleccionar MSChat versió 2, s'ha d'utilitzar els certificats de sistema, com es pot veure a la pantalla. A dins del camp domini s'ha de posar gencat.cat, com a identitat s'ha de posar W seguit del codi de centre i la contrasenya, la que el centre ja coneix. En cas d'aplicar aquesta configuració i que el panell no es connecti, caldria obrir una incidència al SAU, tot recollint o tot reportant la MAC address del panell perquè s'autoritzi que el panell es connecti a la Wi-Fi GenCat N0. Això és degut a que el panell, el sistema, el ClearPass, detecta el panell com si fos un telèfon mòbil i s'ha d'autoritzar la MAC address perquè es pugui connectar. A la darrera subxarxa us vam informar que s'havia posat en marxa un sistema de navegació segura quan els equips del Pla d'Educació Digital es connecten des de fora del centre. Aquest sistema, per fer una miqueta de memòria, es basa en l'ús de DNS segures i en concret el servei Family Shield d'OpenDNS. Aquest servei, com recordareu, filtra les categories que podeu veure aquí, de mal gust, proxys anònims i contingut d'adults. La solució que s'aplica és un canvi automàtic amb les DNS que fan servir els equips del Pla d'Educació Digital, de forma que quan l'equip està dins del centre no hi ha cap canvi, s'utilitza la informació que proporciona l'electrònica de xarxa, però quan l'equip està fora del centre s'aplica un canvi en les DNS i s'utilitzen les DNS del servei Family Shield d'OpenDNS. Llavors, en el cas de Windows Linkat, es va desenvolupar uns scripts que fan aquest canvi automàtic. Pel que fa a Windows, el desplegament va començar al mes de desembre i està al voltant del 69%, més del 69% dels equips Windows d'alumnat. És a dir, aquest script està desplegat amb gairebé el 70% dels equips Windows d'alumnat i en el cas de Linkat està desplegat a tots els equips Linkat. La diferència és una qüestió de volumetria, molts més equips Windows. Pel que fa als Chromebooks, es va comentar que s'havia d'activar la característica DNS sobre HTTPS de la consola Workspace i que aquest canvi l'ha de fer el centre educatiu. No es farà de forma automàtica, sinó que ha de ser el propi centre que configura la consola per activar o per habilitar aquesta característica. Com sempre, tota aquesta informació la teniu recollida al portal digital. I per comprovar si l'equip d'alumnat que teniu li ha caigut l'script, en el cas de Windows Linkat, o bé si la configuració que heu aplicat a la consola de Workspace és la correcta, només cal agafar l'equip, connectar-lo amb una connexió de fora del centre i anar a la web d'Internet Bad Guys. Si tot s'ha fet correctament, veureu que es mostra la pantalla que hi ha a la dreta que posa Cisco Umbrella. I continuem amb un altre recordatori, que és l'identificador de Google Suite ID. Com recordareu, ja en d'altres sessions de la subxarxa, o havíem estat insistint, és molt important que cada alumne que disposi d'un equip Chromebook del Pla d'Educació Digital, a dins del portal de gestió d'identitats digitals, a dins del portal ID, tingui el camp de l'identificador Google Suite reportat. D'acord? Per què és necessari que aquest camp estigui ple, que contingui la informació? Això és necessari per fer l'assignació a Índic i també és molt important per al portal d'ús dels equips del Pla d'Educació Digital. Aquest identificador de Google Suite es pot donar d'alta de forma massiva a través d'una plantilla, a través d'un
d'un fitxer CSV que conté 3 columnes. La primera columna és l'ID RAL, és a dir, l'IDALO de l'alumne. Hi ha una segona columna, que aquesta no cal emplenar-la, però la tercera columna, la que posa ID Google Suite, aquesta columna és la que conté la informació de l'alumne a dins del workspace de centre. I això permet establir la relació entre usuari de workspace de centre i usuari edu.gencat.cat. A la següent gràfica podem veure l'evolució d'alumnes que no tenen l'àlies de G Suite informat. Això a Índic veureu que us pot aparèixer l'avís número 9, que correspon a aquest alumne sense àlies de G Suite informat, i podem veure com a començaments de setembre hi havia 6.541 alumnes que no tenien l'àlies de G Suite reportat i a data de gener de 2025 doncs hi ha 12.398 alumnes que no tenen l'àlies de G Suite reportat a IDI. Per tant, és molt important fer aquesta actualització i disminuir aquest valor que ara està al voltant de gairebé 12.400 alumnes. I ara anem a la Linkat. Per la gràfica que podeu veure aquí a la pantalla, a finals de desembre de 2024 teníem al voltant del 77,89% d'equips Linkat amb Linkat 2204 i una mica més d'un 22% d'equips amb Linkat 1804. Ja vam insistir en la importància d'anar actualitzant els equips per tal que aquests rebin actualitzacions. D'acord? Dels equips Linkat amb 1804 tenim un 77%, una mica més d'un 77% dels equips que ja tenen la imatge de restauració, amb la qual cosa, si vosaltres agafeu i restaureu aquests equips, els equips ja disposaran de la nova imatge de Linkat 2204. També recordeu que li podeu demanar al preventiu que remaqueti els equips amb la nova versió. I ara parlarem del Joan. Passem ara al següent tema. És un tema molt ràpid i ja he vist en el fòrum que tenim una consulta relacionada, després la contestarem. Vale? Recomanar-vos molt ràpidament un seminari web que ens va semblar força interessant relacionat amb la intel·ligència artificial a l'aula, l'ús de la intel·ligència artificial amb els alumnes, etc. Llavors, vam veure aquest seminari web en el Congrés Nacional de Competència Digital Educativa a càrrec del Pablo Garayza i ens va semblar força interessant. És un webinar molt senzill d'entendre, no és tècnic, no és molt tècnic, vull dir que qualsevol el pot gaudir i a més és molt amè. Molt amè, el Pablo ho explica molt bé i us donarà idees de com fer servir la intel·ligència artificial per ús propi, no? Per preparar les classes i també amb els alumnes. D'aquí, per exemple, hem tret la idea dels qüestionaris de Moodle, de generar amb el ChatGPT els qüestionaris de Moodle i explicar altres coses. Molt recomanable. Molt bé, doncs ja estem en la part final de la subxarxa. Anem a la part del nus. Volíem posar en valor alguns dels fils que esteu creant, que estan molt i molt bé i esteu compartint uns recursos de molta qualitat. Volem destacar uns quants. Disculpeu si ens oblidem d'algun. Molts estan relacionats amb la robòtica perquè els centres estan començant a treballar molt aquest tema. El primer que volem destacar és el de l'Albert López, joc de taula de codi desenrotllat. És un joc de taula. L'Albert ha creat, ens ha compartit un munt de documents per fer els detallables que esteu veient en aquesta fotografia i que permet treballar en programació en blocs, però en analògic, és a dir, amb un joc de taula. I a més és un material de molta qualitat, tant a nivell de disseny com a nivell de pedagògic. Està molt i molt bé, molt recomanable.
El següent, el Raúl García també ha compartit una proposta de document de planificació de pensament computacional que està molt bé, que ha tingut molt bona rebuda a la xarxa. El Raúl García ja el coneixíem de que va compartir el març passat un document magnífic de la programació de robòtica que està fent en el seu centre d'educació primària i que també tenia moltíssima qualitat i si no l'heu mirat i sou un centre de primària que voleu treballar la robòtica, doncs a part de les activitats que tenim en el node de pensament computacional, doncs també és interessant el document del Raül. Val? Continuem també amb part de robòtica. La Carolina Ramos ens comparteix uns materials didàctics amb microbit. Val? També ens ha agradat moltíssim i ja podeu veure aquí els números, més de 1.200 visualitzacions, 157 likes, vull dir que, no, disculpeu, 85 likes, que continuen sent moltíssims, però tot el fil ha tingut més de 60 respostes, és a dir, ha tingut molt bona acollida. Parlant d'intel·ligència artificial, el Miguel Ángel Fuentes ens va compartir alguns experiments, algunes aplicacions de Google que fa servir intel·ligència artificial, el tema de museus, el tema de físics, estava molt bé aquest fil i us ho recomanem també que si us interessa el tema de la intel·ligència artificial doncs val la pena i això ens permet posar en valor també els fils que ens va compartir el Juanjo de Aro que ha creat GPT personalitzats per treballar les situacions d'aprenentatge, per crear situacions d'aprenentatge amb el seu tutor Héctor, també té la Úrsula, és a dir, que també és una molt bona referència si us voleu endinsar en tot el que són els GPTs educatius i ho posem en valor. Aquí teniu els enllaços. Després també darrerament tenim uns quants fils relacionats amb la maleta audiovisual on veiem com els docents estan compartint diferents dubtes i també comparteixen diferents experiències. Aquí, per exemple, podem veure que la Maria Roca pregunta quines activitats o propostes didàctiques esteu fent amb la maleta audiovisual i el José Martín, doncs el José Ignacio Martín, doncs el que fa és compartir tot un projecte superinteressant de ràdio que estan servint al seu centre estan fent en el seu centre des de fa temps i que té molt bona pinta. I aquí podeu veure altres fils relacionats. Relacionat amb el desendollat, també és molt destacable el site que ens comparteix la Maite Cosar, que té molt material relacionat amb el desendollat infantil i que està molt bé, que té molta qualitat. Molt bé. Aquí tenim els participants destacats d'aquest primer trimestre i els donem les gràcies perquè, com diem sempre, el NUS està creixent i està funcionant gràcies a ells. Nosaltres donem puntualment suport en alguns temes, però tot el que és la qualitat, aquest punt de qualitat ho donen els participants que esteu veient aquí. Donar-li les gràcies al José, a la Cristina, a l'Albert, al Raül, a Carolina, a l'Àlex, a l'Enric, al Miguel Ángel, al Josep Vicent, a la Mat, a la Maria C i a la Marta. Moltes gràcies. I ja per acabar, simplement comentar-vos el que estan fent a l'altra subxarxa, la subxarxa de les comissions digitals. Molts de vosaltres al final acabeu mirant els vídeos o fragments dels vídeos, després parleu amb les comissions digitals del tema, és a dir, que esteu més o menys informats, però aquí el que us volem és donar-vos ja una primera idea de lo que vindrà i de lo que segurament haureu de parlar amb les comissions. La subxarxa de la comissió digital es centrarà en el que és la programació a l'aula, que implica el que és la programació. Dintre de l'aula hi ha tota una justificació pedagògica
dels beneficis que té la programació. Estem parlant de programació de codi, programació informàtica. No estem parlant de programació d'aula, sinó de programació de codi. Val? Llavors aquí teniu, ells ho explicaran en profunditat, però aquí teniu tots els avantatges tots els beneficis de la programació. Val? Aquest és un dels punts que es tracta. Després es fa un debat, una reflexió sobre si la programació és un mitjà o és una finalitat. Val? Si és un mitjà per adquirir una sèrie de competències i una sèrie d'habilitats transversals, o bé és una finalitat en si mateixa, perquè al final necessitarem molts programadors, necessitarem gent que sigui molt hàbil amb el pensament computacional en el futur i simplement amb això ja val la pena i ja justifica l'explicar això, no? El tractar-lo dintre de les nostres aules, en els nostres centres educatius. Després us explicaran una mica els 3 grans models de programació que normalment tenen aquesta seqüència. Es comença per la programació desendollada amb els més petits, després es treballa en programació en blocs i després ja es passa a la programació en codi. I, per últim, us explicaran una mica els entorns de programació que hi ha. Aquí teniu els més importants. Els de l'esquerra són tots programació per blocs i el de la dreta, Python, és el llenguatge de programació que s'utilitza per codi. I amb això ja hem arribat a la part final. Ja obrim el formulari d'assistència. Obrim ara mateix, ja podeu respondre al formulari. El formulari el podeu trobar, com sempre, en la pàgina de la subxarxa de la coordinació digital. A sota del vídeo, aquí a sota teniu un botó on podeu anar amb accés al formulari i respondre. Us fem preguntes bastant variopintes relacionades amb el seminari, alguna altra pregunta de la part comuna. I ara ja anem a la part de les preguntes. Val? Les preguntes. Anem. Molt bé. Doncs, a veure, està visualitzant? No, encara no. Tenim el nus i comencem a veure les preguntes, les ordenem per vots. Vale? I, com és habitual, tenim els més votats són els fils relacionats amb les reivindicacions dels coordinadors digitals en lluita. Val? La primera, el primer fil ens demana perquè es demanen als coordinadors digitals responsabilitats d'equip directiu quan no som equip directiu, no? Llavors, subratllen una part d'un correu, d'un document, que jo crec que aquí es va cometre un error sintàctic. És a dir, aquí això seria per un càrrec directiu, director, secretari, cap d'estudis. Aquí tancaríem el parèntesi, val? O coordinador TIC, coordinadora, coordinador TIC, vale? Que hauria de ser coordinador o coordinadora digital. Vale? Aquí en les revisions segurament se'ns van passar aquest parell de detalls. Val? Així que, bueno, no és que us considerem equip directiu, és un error sintàctic i bueno, en el cas de tota la part de maquinari, doncs sí que vosaltres sou els responsables en alguns nivells. Vale. No sé si respon a la pregunta o no, però bueno, es va parlar en el seu moment d'incorporar els coordinadors digitals en l'equip directiu. Hi havia pros i contres. Els mateixos coordinadors tenien havia com dos, si no recordo malament, havia com alguns que estaven a favor i alguns que no estaven tan a favor, val? Perquè entrar dintre de l'equip directiu també implica que poden caure a més tasques o altres funcions. De totes maneres, això és una cosa que heu de plantejar en altres taules. Val? Molt bé. Anem
Anem a la següent. Els coordinadors volem saber si des de l'àrea de cultura digital, diu, en l'última subxasta van aparèixer 3 nous aplicatius, Radix, Control Parental i Fortinet, que estem sobrecarregant d'aplicacions i que això és més feina, no? Doncs, és cert. La veritat és que són més aplicacions que s'han de conèixer i més aplicacions que s'han de gestionar. És veritat que, en el fons, per exemple, Radix el que permet és estalviar-te molta feina de gestió de panells. O sigui, el problema no és Radix, el problema és que hem canviat, substituït uns projectors que, un projector ja sabeu el que és, doncs una bombeta i un cable, no? Simplificant molt, que no se m'enfadin els fabricants de projectors. Però clar, el que és un panell digital és algo molt més complex, actualitzacions constants, centenars d'aplicacions, és a dir, això és el que dona feina, no Radix en si, perquè Radix al final el que et permetrà és reinstal·lar i fer diferents coses de manera remota a golpe de clic. Val? Llavors, control parental. El control parental era una necessitat que teníem, que no estava coberta, encara no està coberta del tot, però és algo necessari. Una vegada configurat, molta feina no dona o no hauria de donar. Val? És a dir, sí que hi ha una part de configuració inicial que és un temps, però no és com Indic, que has d'estar treballant-hi setmanalment o quinzenalment. Val? I la part de Fortinet, doncs el mateix. Configures al principi, mires una mica les regles, etcètera, que tot quadri i no hauria de ser una càrrega de feina molt alta, en principi. Val? Però vaja, que en el fons de la qüestió sí, que hi ha més coses. I que aquí teniu raó. El que passa que tampoc podem eliminar aplicacions, saps? Perquè la feina s'haurà de fer d'una altra manera o bé no estem cobrint necessitats reals. I que anem a la tercera, que també és de coordinadors en lluita. Ha pensat a reconèixer tots els càrrecs que es desenvolupen alhora. Doncs això fa un temps es va parlar en alguna taula en personal. Jo no tinc molta informació d'això, i jo no tinc més novetats en aquest sentit. Això supera molt a cultura digital, afecta a tots els càrrecs, no només al del coordinador digital, i això s'ha de parlar amb una altra direcció general. D'acord? Vale. Anem a la següent. En algun moment els tècnics podran tocar tot l'equipament dels centres educatius tinguin o no tinguin SASE? Doncs mireu, això és una de les reivindicacions que nosaltres de Cultura Digital fa un parell, 3 anys vam fer, no? Que s'havien de pagar hores de tècnic independentment del que toqués el tècnic, no? En lloc de pagar un servei tècnic associat a un equipament, pagar tècnics, hores de tècnic, no? I això va ser rebutjat de manera molt taxativa en molts moments i el model no pot ser aquest. Pot ser aquest i això és el que fa que quan el centre adquireix material, dispositius per altres canals que no són els canals ordinaris, doncs ha de preveure com donar-li suport o com donar-li manteniment a aquests equipaments. Val? No es podem dir res més. Següent. Quan podran els preventius obrir incidències al SAU? Això també ho hem anat demanant i treballant tot aquest temps. Ara estem pendents de la creació d'una nova aplicació. Llavors,
Ens van dir que s'estava creant una nova aplicació que no és que substituís el Remedy, però sí que seria més flexible en alguns aspectes. I bueno, la cosa s'està allargant molt. És a dir, ens ho van dir una mica quan nosaltres estàvem fent aquesta petició, que vam insistir molt. Ens van dir que estava en marxa això, ens va semblar raonable, i bueno, si hem de començar amb un desenvolupament en el Remedy, que és molt complicat perquè és a nivell de Generalitat, etc. Doncs bueno, passa que s'està allargant molt, així que tornarem a insistir per veure si es pot fer algun workaround, algun ajust ràpid, fàcil, perquè els preventius puguin obrir incidències i que el coordinador les hagi de validar. Val? El coordinador segur que les ha de validar sí o sí, perquè no pot ser que el mateix preventiu obri incidències que ell ha de resoldre. Val? Perquè si no, aquestes empreses podrien obrir moltíssimes incidències de manera fictícia, per dir alguna cosa, pensant malament. Així que sempre ha d'haver una validació per part d'algú del centre, en aquest cas el coordinador. Vale. Què més? Insistirem perquè aquest tema també l'hem perseguit, però... Vale. La part de coordinadors en lluita, si no m'he equivocat, perquè com que li poseu el mateix títol a tot, doncs sí, ja hem acabat els coordinadors en lluita. Llavors, què fer amb el material inventariat? Bueno, aquesta ja està resposta, vale? Ja l'han respost. Vale. Agents externs de xarxa. Aquesta ens comenta ha pensat quina alternativa doneu degut a la desaparició de la xarxa docent, vale? La xarxa amb SSID docent, vale? Perquè ens entenguem. Ara mateix, al meu centre s'estan realitzant activitats extraescolars i altres persones que estan en el centre però sense compte Xtec i per tant no poden accedir a EduRoam, que us ho tenim. Val? Aquí el Joan ja ha contestat i és que no tenim una alternativa, no hi ha una alternativa de moment. Val? Això no tenim alternativa. Així que bueno, aquí el Joan diu s'ha tret la wifi. Vale, la idea és que vosaltres introduïu les dades directament. Li demaneu al mòbil o li demaneu a l'equip, introduïu les credencials de la xarxa GenCatEnseu, la del centre, la que està pensada per als dispositius del centre, impressores, etc. Vale, de totes maneres, doncs, bueno, no és òptim, perquè al final estàs posant unes credencials en un dispositiu que no és teu, en principi no s'haurien de visualitzar, però bueno, no és molt fi el resultat, és el que tenim. Vull dir que el Joan no ha contestat perfectament. Vale, què més coses? Desvincular comptes Xtesa al propietari. Vale. Quan es van instal·lar els panells, alguns mestres van iniciar sessió amb el seu correu Xtec a l'usuari propietari, perquè al seu moment no van dir que no es pogués fer. Aquí el Rafa ha contestat, vale? Mira, la marcarem com a solució, on has d'anar per fer aquesta desvinculació. Val? Configuració, contrasenyes i comptes, i allà tindràs un botonet per desvincular-te. Bueno, perdoneu, que igual he anat massa ràpid. La Rocío torna a preguntar i que surt a Radix. Diu que surt a Radix. Bueno, ho mirarem en detall perquè ara no em dóna la CPU per mirar-m'ho bé. Vale? Ho mirarem en detall i us donarem resposta. Vale? Aquí estem parlant del propietari i Radix, de dues coses diferents. Vale? Ok, doncs alguna consulta més? Sí, mira, aquesta la volia respondre, la de IA i ètica, que és una pregunta que Rocío ens pregunta. El darrer any heu parlat molt d'IA a les aules i
la IA generativa implica saltar-se la legislació vigent respecte a la propietat intel·lectual i molts cops també de protecció de dades. Suposa una gran empremta ecològica i l'ús educatiu està força desaconsellat per part de l'Agència Catalana de Protecció de Dades. A més, els infants cada dia la fan servir més per fer tasques d'escola, mentre que es veuen legitimats per fer-ho. Tindrem sessions sobre els riscos de la IA i el marc legal? Bueno, la resposta és que sí que tindrem sessions, cada vegada entrarem més en la intel·ligència artificial. En la propera sessió parlarem més d'intel·ligència artificial i investirem aquest tema. Val? Vam fer un document d'orientacions on s'explicava, el podeu trobar a projectes.xtec.cat/IA i teniu un document d'orientacions on es diu des d'un punt de vista legal, quines són les edats en el que l'alumne pot treballar amb la intel·ligència artificial, en quins usos ha de fer i en quins contextos. No? Nosaltres, a les subxarxes almenys, de lo que hem parlat sobretot és de com el docent pot fer ús de la intel·ligència artificial i d'aquests ChatGPTs o aquestes IAs generatives. Vale? I sempre hi ha una recomanació que és que no s'han de posar dades sensibles, no s'han de posar dades privades i personals. Val? Amb això, per exemple, el que hem vist abans, un qüestionari de Moodle relacionat amb els planetes. Això no té cap problema. El pots fer servir tranquil·lament amb una generativa, generar-te un qüestionari i posar-lo a Moodle. Vale? De moment, els aprovaments que estem fent a intel·ligència artificial són en aquest sentit. Val? Els alumnes, a partir d'una determinada edat, els diu molt clarament que no posin dades personals, que no donin cap tipus de dada privada ni cap preferència privada, i en alguns contextos es pot treballar. Val? Tot i així, diguem-ne que és un tema que està molt en debat i que s'està... És a dir, no és un tema que estigui totalment resolt. Val? Tampoc ens podem tancar del tot perquè bueno, està al carrer, està a les cases, els alumnes el fan servir, nosaltres el fem servir, llavors no podem fer l'avestruz de dir no, com que això legalment no està absolutament tancat i absolutament ben definit, doncs no parlem d'això. Nosaltres preferim fer un apropament cap al docent, cap a l'ús del docent amb alguns usos amb els alumnes i tot el més controlat possible. Val? Miguel Ángel, de totes maneres, aquí dona, crec que una bona resposta. Val? Miguel Ángel Fuentes és el que va fer els materials dels cursos d'intel·ligència artificial. Val? O una gran part dels materials. No sé si hi ha alguna col·laboració externa, però són cursos, a més, molt ben valorats. Vull dir que és una persona que sap molt del tema. Val? En resum, que sí, que parlarem properament tot el tema. Teniu la part d'IA i marc legal, també a projectes.xtec.cat/IA hi ha un apartat que parla específicament de temes legals, de tot el que diu la normativa. Val? Estava compartint pantalla, doncs és això, aquest fil. I anirem terminant, anirem acabant, vale? Perquè volem fer-ho curt avui, al final hem fet... Vale? Així que bueno, anirem contestant les preguntes en diferit. Vale? Agrair-vos a tots i especialment a la Brisa, la intèrpret de signes, intèrpret de comandes, fixeu-vos ja, soc friqui que sí que soc, però la Brisa, la intèrpret de signes, moltes gràcies. Vale? I res, desitjar-vos un bon trimestre, que vagi molt bé, ens veiem en un mes i alguna cosa, val? I bueno, continuem en contacte amb el NUS, d'acord? Gràcies.